Bueno, aquesta prèvia és per saber que en el cas de Tiana encara no ho sembla i teniu la informació més o menys organitzada, d'acord? El quadre de classificació que us ha mostrat l'Olga és només la primera pàgina. De fet, buscant quadre de classificació Ajuntament Tiana a Google surt, d'acord? I el que us diu és el que us deia jo, les sèries documentals, és a dir, què és el que podeu saber? El primer de tot són les actes de sessió del ple. Aleshores, tu saps que entre 1819, aquí es veu petitet, i l'any 2005 pues, hi ha tot un seguit d'actes del ple que tu pots arribar a sol·licitar. ¿Vale? Què passa? Aquests quadres de classificació són, la majoria, per la seva tradició, retrospectius. És a dir, marquen sobretot la part semiactiva i inactiva, la part dels 5 anys, aquella part de vigència administrativa dels primers 5 anys. Aquella informació es pot classificar amb això, però normalment als quadres no et surt aquesta cronologia, d'acord? Però el fet de que hi hagi creada una sèrie documental, o s'especifica explícitament que aquella sèrie està tancada i que per tant ja no hi ha més documents, o si no es diu, vol dir que és oberta. Aleshores, que hem de suposar que aquí estem a 2011, a 2015 hi ha actes de sessions del ple, com és lògic, no? Però també hi poden haver-hi resolucions i decrets, per tant, tu pots demanar accés a aquestes resolucions i decrets. Un dels grans canvis que suposa la llei de transparència és que ara no ha d'estar el procediment tancat perquè puguis demanar la informació. M'explico? És a dir, el procediment es tancava en aquests 5 anys, val? Aleshores, nosaltres donàvem accés fins a aquests 5 anys. Ara la llei permet donar accés en els primers 5 anys de vida dels documents. Per tant, tot aquest esforç que es fa des de fora de l'administració, però també farem des de dins, és perquè pugui haver-hi accés a tot això. El quadre que et dona és un mapa de tot allò que pots arribar a conèixer i preguntar. Val? Llavors, hi ha una diferència entre el que és, i això potser sonarà una mica tècnic, però miraré de ser clar. Una cosa és el document, és a dir, la realitat que utilitza un suport clàssic en paper o una representació en pantalla, com pugui ser un PDF o això, vale? Això seria un document. I l'altra cosa és la informació de dins. La informació de dins pot ser tractada en dades, en base de dades o d'altres maneres. El que demana el portal de transparència és que es faci aquest treball d'extracció de dades significatives dels documents i s'aboqui cap al fons. Vale? Això implica reelaboració. Això implica un espai no controlat en què l'administració pot decidir o no decidir com utilitza aquestes dades i com les processa. D'acord? Llavors aquí tenim una mica de gap. Per això jo parlo de la traçabilitat. Vale. Tenim una informació, però jo vull veure d'on surt això. És a dir, jo tinc unes dades sobre el pressupost o l'execució del pressupost, però jo vull veure el document on això s'està gestionant. Ara no recordo totes les preguntes que has fet, no? Però per mirar a donar ja alguna resposta. Tot el que és la documentació del pressupost, l'expedient del pressupost i la seva execució i la seva liquidació, que és un any, any i mig, tot plegat, de 5 anys endarrere, això tu vas a un arxiu i t'ho presenten allà en paper o en format electrònic. Va? Tu pots demanar, però de 5 anys, però de 5 anys endarrere. Sí, a partir de 5 anys, des de fa 5 anys. El més recent és el que ara acostumen a posar en aquests portals de transparència o portals on no sé què, en què et posen un estat genèric d'execució. El nivell de detall que estem demanant de, bueno, en aquesta partida, en què estem gastant els 13 milions d'euros en propaganda i publicitat, o els 13.000, ara no recordo el numeral, és un tema no regulat encara. És un tema no regulat. O sigui, estem demanant molta pressa per demanar aquesta informació. No dic que no sigui legítim demanar. Sí. Em refereixo que entre que s'ha aprovat aquesta llei de transparència, entre que s'adecuïn a la legislació que permet avaluar, triar tota aquesta documentació, etc., necessitarà un cert recorregut perquè tot això sigui apte i legítim de poder-ho fer. Al cap i la fi, el que estàs demanant és que tu tinguis un accés mitjançant un password a l'aplicació comptable de l'Ajuntament i vagis veient dia a dia en què es van gastant els diners. No? Quan arribes a aquest nivell de detall, estàs demanant una cosa que, bé, legalment ja veurem com això es pot arribar a assolir. Ho veig, diguem-ne, una mica, no ho diré a llarg termini, però a mitjà termini, assolir un grau tan complet. Vale?
Però ja dic, tot el que és anterior, tot el que és de 5 anys, diguem-ne, cap al passat, tot això sempre està als arxius. I a vegades no fa falta que vagis al registre a demanar informació. I et plantes allà i això, no? Pots començar al revés. Comença per allà on hi ha arxiu, perquè clar, no tot arreu n'hi ha, i mirem com podem organitzar aquesta recerca a nivell intern. Vale? I que, o sigui, a nivell intern, els serveis jurídics quins determinin quines pegues legals poden haver-hi i quines no. D'acord? És a dir, ara hi ha unes obligacions amb la llei de transparència, però la legislació que determina períodes concrets d'accés a la informació no està massa desenvolupada. No està massa desenvolupada. I això donaria també per una conferència molt, molt àmplia, el que són els, el que és el règim d'accés. Pel que fa al règim d'accés, us diré que hi ha una comissió a nivell de Generalitat, que es diu Comissió Nacional d'Avaluació, Accés i Tria Documental, que ara doncs, s'ha retocat una mica amb la llei de transparència, però té l'obligació d'avaluar aquestes sèries i determinar quan pots accedir, quina cronologia pots accedir a aquests documents, quins documents es poden eliminar i en quines dates, si s'han de fer mostrejos, si es pot eliminar totalment o si s'ha de conservar de manera permanent. Si no hi ha una resolució específica de la base és sempre conservació permanent de tota aquesta documentació. I quan dius conservació permanent, parles actualment d'accés permanent. No hi ha límits d'accés, d'entrada. Això és molt genèric. L'haureu sentit de dir que bé, hi ha les lleis de protecció de dades que són la gran trava allà. Pam. Ells es defensen dient, no, si nosaltres no posem trava, sinó defensem els drets d'aquella persona que tingui el nom allà, etcètera. Si l'excusa que se'ls dona per no donar accés a la informació és perquè la llei de protecció de dades ho impedeix, sol·licitem a continuació el dictamen que això ho digui així. Perquè com funciona l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades? Emet dictàmens en funció de peticions concretes. Doncs bé, que us diguin, vale, no m'ho deixes veure perquè apel·les a la llei de protecció de dades. Vale. En quin dictamen em diu que aquesta documentació no la puc veure? Llavors pots en crisi, perquè hòstia, on són els dictàmens, busques a la pàgina de la PDeCAT i si surten, i fa. Jo penso que ara tenim una oportunitat molt clara, i ara parlo com a ciutadà, ja no com a arxiver, d'apretar l'administració, fotre'ls en crisi, demanar coses rares, com a prova, perquè ells s'espavilin i vegin també la necessitat que han de tenir un sistema de gestió de documents, han de tenir arxivers, però ara ja es pot tornar per casa. D'acord? Però bé, també és el meu paper. Però jo li comentava en aquesta primera trobada que vam fer ara, això, el 3 d'octubre, no recordo quan era, que féssim una pinça. O sigui, allà on hi ha arxivers, els arxivers estem al final de l'escala, diguem, de la cadena tròfica de les administracions, no? També treballem des de baix. Doncs, si el ciutadà demana, l'alt càrrec i el polític es posarà nerviós perquè li demanen una cosa que ells habitualment no coneixen. Però si a més demanen i hi ha uns arxivers que han treballat des de sota i ofereixen ràpidament aquesta informació, haurem assolit un èxit conjunt, d'acord? Perquè els arxivers també no som gent rara, som ciutadans també, que paguem tots els impostos que pertoquen. D'acord? I bueno, no sé, torneu a fer més preguntes a part de les que ell plantejava a vosaltres i això va bé. Això, quan parlava, quan en Joan comentava de la Comissió Nacional de Valoració i Tria Documental, que són els que ens donen com el consentiment per poder eliminar la documentació. Però nosaltres, com a arxivers, evidentment, sempre abans de poder eliminar el que fem és un tractament d'aquesta documentació. Per tant, sí que eliminem la documentació, però conservem la informació. Extraiem una informació bàsica que ens donen els ítems que necessitem per conèixer que allò ha existit, d'acord? Vull dir que evidentment, més que res, perquè no podem conservar metres i metres de paper ni tenir els servidors a rebentar. Però sí que ens quedem amb el mínim, amb l'essència, conforme això ha existit. Val? Més que res. Bueno, jo volia fer una pregunta aquí, Tiana, realment és una mica caos. Fa uns quants anys, no massa tampoc, vaig estar treballant en una empresa on el que feien era tot aquest...
aquesta presentació, l'última diapositiva que s'ha presentat des de la 30.992 fins a la 11/2007, vale? Aquesta, vale? Jo m'encarregava d'agafar tot això fins a fer el manual del procediment. Vale? Aleshores, quan hi estava treballant era curiós perquè la meva mare anava a l'Ajuntament del Masnou, que els tenim aquí, no? Anava un dia, demanava un document i deia, m'has de portar això i això i això. Anava el dia següent i deia, no. Dic, hòstia, clar, aquesta persona, aquest tècnic, no ha consultat el manual del procediment on li diu que ha d'accedir al via oberta a tal, no? Aquí, Diana, ens trobem en què la resposta sempre és per part de l'alcaldessa, no? Llavors, fa qüestió d'un mes em vaig trobar amb una triple denegació d'una associació, no? Llavors, jo a l'alcaldessa li responia, perdona, segons la llei 30.992 m'has de fer un requeriment d'esmena i dir-me que em falta aquesta documentació i donar-me 15 dies. Llavors vam resumir. Però tot això és... Com, coi? A veure, hi ha els tècnics que tenen els manuals de procediment. Ho haurien. Des del 2007, a més, sobretot des de la llei d'accés, que a més aquí tenim una llei d'accés que és fictícia, perquè tu pots entrar a l'oficina virtual de tràmits, però hi ha una pestanya que no funciona i és que et surt la instància sense codi de verificació. Val? Per tant, no és una instància real. És a dir, tu no has presentat realment aquella instància. Vull dir, ens estan fent creure que hem demanat una informació, per tant, nosaltres ja tirem sempre per la via paper, perquè sabem que hi ha el segell de tota la vida. No? Però com se'ls pot fer entendre als governs que tenen uns tècnics treballant, no? Que són els qui dominen aquesta gestió. I a mi una alcaldessa no pot respondre, no pot negar un associacionisme perquè em manca un document. Si un tècnic hi ha un pas des de l'OAC fins a dalt, que és el, bueno, quan fas tots els hashtags en el manual de procediment perquè aquí es deriva la signatura electrònica del procediment, hi ha tots uns tècnics que passen i revisen, no? Qui coi és l'alcaldessa? O sigui, que no coneix la llei. Vull dir, com es pot vehicular tot això per dir, ei, governs, tenim uns funcionaris aquí treballant que coneixen tot el que són els manuals de procediment. Els manuals de procediment fins i tot estan preparats per què? Estan preparats per quan hi ha baixes i per quan hi ha vacances. Vull dir, estan preparats per això. I quan tu vas a l'Ajuntament a demanar un espai públic, t'adones que això no s'està utilitzant. Com podem fer entendre als governants que ells no són els propietaris de tot això que estan gestionant els tècnics? Això és polític, no? És que és molt complicat. Jo penso que malauradament aquests episodis no són propis d'aquí, sinó una mica arreu. Bé, arreu no, de molts llocs. Hi ha llocs en què es fa bé, llocs en què es fa menys bé, es tracta de ser molt curcó i insistir, i tocar la pena, i demanar coses rares, i posar-los en crisi, i dir-los això, escolta'm, fiscalitzar molt des de fora. Això és una tasca que els ciutadans no, tot just ara estan aprenent a fer-ho, perquè fins ara ni sabien que podien arribar a fer-ho, d'acord? He viscut molts anys, 35 anys, en què, bueno, deixes fer, en què les administracions s'han transformat molt, però mai, diguem-ne, en aquella excel·lència que caldria. No? Aleshores, estem en un període en què l'activisme ha de tornar a créixer, en què hem d'insistir molt en aquests petits detalls i al final demostrar que nosaltres serem una miqueta més d'ells quan es dona el cas que ells no manifesten clarament que ho saben prou. De fet, és un desmèrit propi per aquest ajuntament que no compleix les coses com pertoquen, no? Perquè demostren que tot i tenir els mecanismes per complir legalment, són incapaços de defensar-se a si mateixos i fer-ho. Aleshores, diguem-ne, dona una imatge lamentable a si mateixos. No sé, és que m'ha sobtat quan hem sabut això de l'arxivera itinerant, no? Sí. Perquè dius, hòstia, si tenen una arxivera itinerant, sí, que ho desconeixíem, com pot ser que t'estiguin donant unes respostes que, hòstia, vas al síndic de greuges i dius, mira que m'ha contestat una alcaldessa, saps? No sap ni que existeix un requeriment d'esmena. Sí, no, la majoria d'aquestes queixes van al síndic de greuges. Té un munt de coses. Perquè amb la llei que ha sigut que dius que
respondre i donar resposta al ciutadà. Ara hi ha, l'obligació de respondre sempre, perquè més a Catalunya el silenci administratiu serà positiu, cosa que l'espanyol serà negatiu, no? Que bueno, ja veurem, això ho acabarà tombant el Tribunal Constitucional, perquè és especialista, perquè va, anar la cosa que hem dit, no? Però, almenys ja s'ha intentat fer l'esforç de que la resposta sempre hi hagi de ser, sempre en el termini de 30 dies com a molt, en el termini de 30 dies, perquè era molt més massa, eh? Pots trobar la resposta, cosa que abans no hi havia aquesta obligació. Si tu arribes a l'administració i dius han passat 30 dies i ara la secretària o el secretari que estigui d'alta diu que han passat 30 dies, la teva obligació és que aquesta informació me l'has de donar. Si ells no ho han fet 30 dies, tu pots posar una instància superior, com pugui ser això, la síndic de greuges o alguna altra, i reclamar doncs, que aquests facin, o fins i tot tu, si tens arguments legals, bueno, arguments vull dir que tens suport legal, doncs poden fer aquesta tramitació perquè es doni resposta, sí o sí. Podríem anar, però ells feien només una llista negra de... La llei de transparència, aquest és un detall que jo no, conec en profunditat, preveu un, ampli catàleg de sancions per l'incompliment del dret d'accés a la informació, d'acord? Que se li ha criticat perquè dius, com, estarem al cas de tots aquests detallets de com sancionar, no? Que sanciona molt més que no pas la llei espanyola. Per tant, penso que a Catalunya estem molt ben coberts amb aquesta llei, encara que sempre li podríem haver demanat moltes més coses. Bé, ja es transformarà, ja, les anem millorant. No vulguem-ho tot bé i fantàstic per ara, perquè intentem sempre un viatge. Llavors, tranquils. No? De fet, amb la llei espanyola a la mà, tu ja pots demanar que hi hagi resposta, quan poden donar un silenci negatiu. Amb la llei catalana, en 6 mesos l'administració de la Generalitat ha d'estar ja organitzada i en el termini d'un any, és a dir, finals d'any, s'ha de poder acomplir el tema de les sancions, de les... Sí, de les... com us dius, el tema positiu aquest, el silenci positiu i el tema de... Però tot això és un termini d'un any, perquè les administracions locals s'hagin adaptat a aquesta llei. D'acord? No, serà tot per Sant Joan. Però al termini d'un any, per Nadal, ho tenim, hem d'esperar una mica més. I la documentació que pengen és la d'aquest any o s'obliga a penjar documentació anterior a la llei de transparència? No, diu... Clar, perquè no diu terminis, però entenc jo que es pressuposa que és la més immediata que es pugui presentar. Llavors, ara jo tinc una bona pràctica anar posant els antecedents per poder anar comparant les coses. Però que els tractes que tinguin en vigor d'aquests que dèiem els centralitzats no haurien de ser públics, també, perquè estan en vigor. Però estan obligats a penjar-ho, això, aquesta llei de transparència, o només des de l'any 2015? De fet, el control de les, contractacions, si hi ha una seu electrònica, que us conec en el cas de Tiana, tu pots... Bueno, és igual, dels municipis petits, per dir-ho així, allà pots anar seguint amb dates força properes al dia, diguem-ne, com està evolucionant l'adjudicació de l'empresa. Això, si allà on hi ha seus electròniques i hi havia la llei 11/2007 en què això es demanava que existissin, tota aquesta informació la podies traçar força bé. Força. Però no està penjada. En seus electròniques, si hi ha seu electrònica i hi ha l'obligació que tothom tingui seu electrònica, això hauria d'estar penjat, sí. Però no, i si no està penjat, es pot sol·licitar que ho pengen. Evidentment, sí, clar. Sí, sí. Però què passa? Que l'administració juga amb... tinc els recursos que tinc, tinc molts problemes... I ara tinc ciutadans que acabaran demanant més. Però com que no saben com demanar-ho, doncs van dir tirar. Penso que aquí és activisme. És a dir, abans anava a dir una cosa que en el seu moment ho vaig comentar amb companys dels xivers i em diria, hosti, Joan, hosti, el dia 9N, el dia 9N, fa molt, hi havia cues per anar a votar. D'acord? Sí, bé, a l'11 de desembre, que és quan es va aprovar la llei espanyola de, transparència, o el dia 24 de, desembre, que es va aprovar la llei catalana, el dia següent havia d'haver-hi cues demanant accés a la informació. I quantes cues? Camiones, d'acord? Aleshores,
potser la gent reacciona quan li treuen el dret, no? Potser de fer les coses. Si la gent, o sigui, és un tema de nou d'empoderament, però també d'una nova cultura i de i d'una nova alfabetització dels propis ciutadans, a saber que ara poden accedir. I també el poden demanar i demanar i demanar. I el funcionarat que hi ha als ajuntaments és molt xungo. Bueno, home, hi ha de tot i mica en mica tot es va reciclant. No, no, tot es va reciclant. No, però a vegades passa a certes persones necessitar coses i el primer és no, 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 i estan a picar la porta més amunt, saps? Però que la Olga deia, no, estem pel ciutadà, treballar pel ciutadà, etcètera. Ojalà tots els funcionaris dels ajuntaments tinguessin aquesta filosofia. L'accés via registre o via certs departaments, etc., sempre tradicionalment està més complex que si vas a l'arxiu a demanar la informació. Però és que jo no sé si necessitem l'arxiu. Bueno, aquesta és l'altra cosa. Però això ho volem saber, en canvi. Si et dius allò, nosaltres volem saber si n'hi ha hagut i si s'han fet intervencions com aquest cas de Diana que expliqué ell. Aquesta traçabilitat sí que la podem acabar. Jo sóc de Vilassar i ella està tot El del Marquès. Sí. Sí, el castellà allà. Però crec que no tenim marxa. No. Aleshores, és una senyora gran que posa tota la vida allà i que és com el seu territori que està prohibidíssim. O sigui, no li demani a ningú perquè què passa amb tot això que ens ha explicat? Però heu de fer instància immediatament reclamant, diguem, un servei d'arxiu com pertoca, encara que no hi hagi una obligació legal, i començar a demanar volem consultar per la classificació documental, la resta d'eliminacions, el quadre de seguretat i accés, el 950. I llavors la resposta serà, Vilassar, quants municipis hi ha i quanta població sou? No arribem a 9.000 habitants. No arribem a 9.000, no, clar, és que com que no tenim més de 10.000 habitants, no tenim l'obligació de tenir un servei d'arxiu. Llavors comença a demanar quantes vegades la Diputació ha vingut aquí que et faci un informe. Això és dir, en això, ara, amb la llei de transparència a la mà, pots ja demanar aquesta informació. Ells col·laboraran, t'agradarà o no, però ells t'han donat resposta si és així. No, però ja no només és els documents, sinó aquí Tiana ens vam trobar en el cas fa el mes d'octubre, en què vam demanar un informe tècnic on bé, aquesta carretera magnífica que tengo aquí per córrer va suposar tirar una capella amb uns frescos i bé, diferents coses. La qüestió és que es van demanar els informes per la vegetació. Llavors, l'informe tècnic, la resposta és els arbres no són centenaris perquè la veïna diu que tenen 70 anys. Llavors és, ja poden haver de xers, ja poden haver de xers, però... Però és que la veïna en sap molt, són 70. Però, o sigui, aquest sector, així com tinc, clar, jo tinc molt clar el que hi diu en un manual de procediment, no? Però la qualitat... Sí que és cert que també, quan jo feia manuals de procediment, em costava molt entrar als serveis territorials. Costava moltíssim. Llavors, quan s'elaboren aquests informes, com demanem que realment s'hi faci constar la informació? Perquè t'he donat informes del que em demanaves. Ja, però és que... Però has de justificar que aquí estem en temes ja més legals, que no pot controlar massa, no? Però has de demanar que motivin adequadament, o sigui, es pressuposa que es motivi adequadament aquests 70 anys que diu la veïna, doncs, bueno, ells et diran això i tu hauràs de rebatre el testimoni. No li podràs dir, escolta, no volem el testimoni de la veïna, sinó volem la documentació que certifica que això és realment de 70 anys i no de 100. D'acord? Pots tornar a fer un recurs. Bueno, ja estan els arbres tirats. Doncs clar, però clar, és que sí, clar, però així funcionen molts ajuntaments. Ja han funcionat. Mira. I llavors, diguem, el que tenim ara és un mecanisme que no teníem, però esclar, des de fa 4 mesos, o 3, m'explico. És a dir, ara creem una nova manera de treballar, també com a ciutadans, a l'hora de fiscalitzar amb més detall tot això. I com més forcem l'administració, més informació hi haurà de donar. Més,
ben motivat. Tenim un cas, un altre cas que hem estat seguint nosaltres, que és la història aquesta de la Comissió Pujol, famosa, aquesta tan fantàstica comissió d'investigació. El mes de novembre, la comissió, que quan es va constituir, va demanar tot un seguit d'expedients concrets per poder utilitzar i poder fer la feina en la comissió com que hi haguessin les compareixences. Bé, això era el 18 de novembre. En un informe del 29 de gener, passats, diguem, de dos, tres mesos quasi, o sigui, dos mesos i mig, la resposta del Departament de Governació, que no és qui té la competència en matèria de sistemes de gestió de documents a la Generalitat, que és el Departament de Cultura, i podem estar d'acord o no, això sigui així, però funciona així, ja ho mirem, però funciona així, el Departament de Governació va donar un informe insatisfactori als nostres ulls i als ulls dels propis ponents que estaven allà, posant moltes pegues genèriques de, clar, com que des del 96 endarrere no s'ha trobat, o, clar, com que això està en arxius de paper, haurem de contractar personal especialitzat perquè això pugui ser fet així. Bueno, nosaltres vam fer una queixa formal com a associació d'arxivers, dient que com pots al·legar amb la llei de transparència en marxa ara, que acabeu d'aprovar vosaltres mateixos, genèrics d'aquest estil. D'acord? Vull dir, aquesta pràctica, l'anem arrossegant, quan la gent surt de nova política o de vella política, la nova política ha de pensar que això també ha de canviar, perquè el control de la informació és molt útil pels que han tingut el poder, però també pels que no l'han tingut, d'acord? Aleshores, això s'ha de treballar molt conjuntament, no? Llavors, penso que sí, com a ciutadans ens hem d'exigir més i professionalment, els que ens dediquem a la gestió de la informació, doncs hem de ser també molt més proactius, no? I molt oberts i molt això. Aleshores, el fet que nosaltres estiguem així és perquè som un col·lectiu que de base sempre hem tingut una àmplia preocupació per l'accés a la informació. L'any 91 ja fèiem congressos parlant d'accés a la informació quan la legislació no ens cobria. D'acord? La llei 10-2001 és la primera que parla d'accés a la documentació pública d'aquest país. I han passat 14 anys fins a la llei de transparència i s'ha desplegat poquíssim. S'ha desplegat poquíssim. Per tant, també et diu una mica de la cultura democràtica del propi país. Aleshores, que és una feina que hi som i entre tots la tirarem endavant si és possible. Però ara tenim un mecanisme que és possible. Si fa 5 mesos si haguéssim fet aquesta reunió sense la llei de transparència, tindríem més pegues que no pas passos possibles. De fet, hi ha un altre aspecte d'aquesta llei i és que es preveu una revisió en matèria d'accés de la llei d'arxius. I aquesta sí que s'ha de presentar abans del mes de juny i aprovada per govern. No? Aleshores, el que estem demanant en aquest canvi de la llei d'arxius és que tots aquests instruments de descripció i de gestió apareguin publicats i siguin, si hi hagi l'obligació de tenir-ho davant i de tenir-ho. Perquè hi ha molts arxius que ho tenen però no ho tenen publicat a la seva pàgina web, també. I aleshores, saber que existeix això ja penso que és un primer pas. Llavors, treballar amb informació, bé, has de formular les preguntes adequadament també i saber què vols i saber què busques. Llavors, el que posem aquí a disposició és tot un col·lectiu de professionals que, pel que fa a l'administració pública, doncs, bueno, estem més o menys distribuïts arreu del territori i que podem donar algunes respostes, no totes, però sí col·laborar amb el ciutadà per poder accedir doncs, a dins i trobar el màxim de coses possibles, fer-ho comprensible. Hi ha algun... Hi ha la llei aquesta que d'alguna manera va mostrar les dades que hi online a les webs dels ajuntaments o sí, recomanacions, algú que es pugui anar a l'ajuntament i dir la llei dona aquestes recomanacions per tenir-ho estructurat d'alguna manera, no? Perquè clar, jo no tindré prou amb que em vengin els pressupostos desglossats no? A la baixa de l'ajuntament, perquè són molts anys els que haurien de no, de penjar, sí. Que hauria estat tota la base de tothom. No? Sí, sí, sí. Llavors, és moltíssima informació, no?, per recuperar. A veure, hi ha l'obligació de disposar d'un portal de transparència, hi ha l'obligació d'aquest portal també estigui interconnectat amb el de la Generalitat, i que per tant, des de la Generalitat, tu puguis entrar allà i puguis veure tots els portals de transparència d'arreu del territori.
territori, et diu una llarga llista d'elements que han de ser públics, vale? Hi ha fins a 9 ítems, i de cada 9, d'aquests 9, potser n'hi haurà... que hi ha una cinquantena d'elements que pots arribar, o sigui que ara hi haurà l'obligació que sigui palès en aquest portal de transparència. El problema és que no hi ha un criteri específic de com organitzaràs aquesta informació. D'acord? Aleshores, què es fa? Doncs copiar portals de transparència d'un cert èxit. Vale? Aquí a Catalunya hi ha certs portals que segueixen uns estàndards, que són els de complir els requeriments de transparència internacional. I llavors allà surt la relació segons el control, l'enquesta d'indicadors que fa Transparència Internacional. Hi ha uns altres municipis que ara no volen compliquets i volen estructurar la informació segons el model Sòcrata, que Sòcrata és un model d'un guru d'aquests nord-americans que es diu Kevin Merritt i que et presentarà de manera estupenda i meravellosa tota aquesta informació. Vale? Però no hi ha res en la llei que digui tothom ho farà d'aquesta manera. L'única cosa que hi ha és l'article 6.1d que tot s'haurà d'organitzar segons el quadre de classificació. D'acord? Si aconseguim també quadres de classificació que siguin més o menys semblants a la resta de municipis, etcètera, podem fer aquesta proposta perquè això canviï. Però el de quadres de classificació no permet acomplir indicadors. En canvi, els que ara hi ha, sí ho permeten. D'acord? Llavors, per això dic jo que la llei en realitat està obligant molt a una reorganització, una manera d'entendre la gestió de la informació dins de les administracions molt intensa. Molt intensa. I veurem en aquest termini de 6-1 any com apareix això. Suposo que els grans municipis trauran producte, però els petits municipis doncs, bé, hauran de demanar assessorament a diputacions o que sí. Però no, les lleis marc, com i aquesta és una llei marc, no arriba a vegades al nivell de detall que tots voldrien. I sempre ens quedem allà, bueno, però com ho haurem de fer això? És complicat, és molt complicat. Bueno. Nosaltres venim del Masnou, que havíem agafat el que és aquí a Maria Tiana, que sempre fan... Hi ha un contractat per Xivera, ja? No. Tenim un Xivero, tenim un Xivero. Ara hi ha un concurs de Vic Menjat, ara mateix. Però hi ha una persona fent aquest treball. Doncs això, us comentava que havíem agafat el bus de Maria aquí a Tiana, perquè sempre porten temàtiques molt interessants i ponents molt interessants, que aquí està la mostra. I jo més que preguntar, volia compartir alguna experiència amb, bueno, també amb tothom que està aquí, que és el que en el nostre cas ens ha passat en el moment d'aprovar els pressupostos. Sembla, no vull ara jo confondre, no sé si és 15 dies, que es poden, aquests pressupostos queden exposats al públic i una mica ens ha passat que hem volgut anar a consultar aquests pressupostos perquè és clar, quan tu vas al ple on s'aproven aquests pressupostos semblava una mica amb respecte, una mica la llotja del peix, eh? Era una mica, inclús a tres quarts d'hora, un ple municipal aturat perquè els polítics han d'anar a pactar això sí però això no, tu em dones això, jo et dono per l'altre costat i és una mica una comèdia, eh? Llavors, com que t'acabes que no t'estàs enterant de res, perquè vas allà i no t'estàs enterant de res, en el moment de consultar els pressupostos, et fan això, diuen, si tu vine, però tu pots venir de 9 a 2 durant aquests 15 dies, els dies hàbils, et donarem una taula i et deixarem que t'apuntis el que vulguis, però no pots fer ni una foto, no pots fer ni una fotocòpia, no et pots emportar res. Però bueno, és que això m'agrada doncs, portar-ho a la meva assemblea o a casa meva, mirant-m'ho a les nits quan abans d'anar a dormir i mirant-m'ho bé, mirant què. Que és el que s'aprovarà, perquè si jo tinc 15 dies que tinc dret a reclamar durant aquests 15 dies per alguna cosa, però no m'ho puc mirar bé, perquè... Clar, és un impediment posat expressament. Jo crec que és posat expressament i tampoc no acaben d'entendre el motiu del per què no et deixen fotografiar o fotocopiar aquella documentació. No l'acabo d'entendre. Bueno, llavors el que has de demanar és que et motivis, ara ho desconec.
conec, però que et motivi, diguem, legalment, en base a quins articles i quins no sé què, tu no pots consultar allò i no pots reproduir. Però diguéssim que ens diuen que no, com no està aprovat, dic, bueno, però ja entenem que no. Clar, va, que això no està aprovat perquè hi ha aquests 15 dies per al·legar, però igualment. A final d'any, quan entri en vigor, la llei de transparència catalana, i que estaran a punt d'aprovar-se amb els pressupostos aquests 15 dies, i com que és una cosa en tramitació, ara podràs demanar d'accedir això i no et podran posar traves. No haurien de posar-te traves, hauran de motivar-ho molt bé per posar-hi alguna pega. Clar, el problema és que com que no coneixem, ens creiem el que ens diuen i que el funcionari digui, no, això no pot ser. Clar, és greu. Com tu dius, ui, no? No, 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 això n'hi ha, clar, això no, com si tu estiguessis sonada, no? Estàs demanant de fer una fotografia. El mateix pots fer perquè és la liquidació, per supost, que està, diguem-ne, passant un cert temps. Però la, bueno, la pregunta és, nosaltres amb això ens hi fiquem i donem suport. O sigui, és variopinto, vull dir que sí, que s'hi salta la llei, però passa, llavors. Nosaltres la promovem, vull dir, quan passa això i no t'ho deixen fer, dic, el que estem promocionant ja està sortint, o sigui, hi ha hagut municipis com Sant Feu d'Espí, Sant Adrià del Besòs, Badalona, i d'altres, que feien això, que compartien aquesta informació, de fet, les passades canutes, si anaves allà i dius, ei, vull accedir, són aquests 15 dies hàbils per accedir a l'expedient pressupostari. I el primer que et diuen tots és, qui ets i per què ho vols? I bueno, et tracten d'allà abans de començar. Llavors, el que ens ha sortit molt bé és dir, vale, dic, això m'ho faràs a la primera, però d'aquí demà vinc amb un periodista, d'acord? Demà vinc amb la premsa, demà vinc amb la premsa local. Demà parlo amb la ràdio, d'acord? I en alguns casos, a mig de 4 hores, el pressupost estava penjat a la web. I estem parlant de webs com la de Badalona, no? O sigui, ara mateix, en matèria pressupostària, Badalona per mi és dels municipis més transparents de tota Catalunya. Tot i no donar la informació en web. Badalona? Sí. O sigui, si mires ara, perquè et dona molta informació. Llavors, de fet, portem anys fent, promovent el que li diem operacions APMs, o sigui, que és l'operació de diferents pressupostos municipals. I ja et dic que la llei va molt bé, almenys la llei va molt bé, però la pressió popular des de fora a vegades és molt més efectiva que tota l'oposició i que tota la llei. Sí, perquè et foten nerviosos, d'acord. Fons molt nerviosos quan hi ha molta pregunta i, bueno, si vas amb periodistes, més encara, Sí, i més ara, perquè encara que no ho sembli, insisteixo, la llei ens va a favor, o sigui, la paranoia sobre la transparència es va molt a favor, és del que ens podem pensar, perquè hem de ser molt persistents. És demanar informació sobre partides concretes, perquè el vocabulari que utilitzen és tan neutre, i que també jo soc mal pensada de naixement i no funcionar les coses, també conto que aquesta frase que posen, per exemple, en lloc de posar publicitat, posen difusió dels actes, no sé què, però no puntualitzen exactament de què és. Quan ho demanes, busquen paraules que substitueixin en aquelles, però segueixen sense enterar-te'n de res. O sigui, quan nosaltres hem entrat, quan nosaltres som de la CUP del Masnou, hem entrat com igual, no vull dir una mentida, però 15 o 20 instàncies demanant coses del pressupost que no estem entenent a què es refereixen. I ens diuen, hi ha alguna resposta que ens diu que diem el punt 1.3 del pressupost que el que posa és justament el que estem demanant. O sigui, és com si et dic, no entenc què vol dir que la gent es queixa quan mira el dret. Diu, bueno, doncs mira el que posa el punt 1.3 i quan mira es diu la gent es queixa. O sigui, és una cosa que falta de transparència. Però jo diria una manera de lluitar de forma col·lectiva amb això, i això ho estem intentant parlar amb molta gent de la CUP, també amb la gent de la CUP al Parlament, ho estem intentant dir, quan interactueu amb l'Ajuntament, quan interactueu amb la Generalitat per sol·licitar informació, feu-ho de manera pública, o sigui, quan us responguin malament, que quedi constància que us han respost malament, perquè llavors ja no parlarem de rumors de que no, per què vull pedir alguna cosa si no me responen, o no, saps? Jo cada vegada que veig a membres de regidors de la CUP a diferents xerrades parlant que demanen informació i que no se la donen, la gent no se'l creu, de veritat. El paper de la gent en general és dir, ja estan estos jóvenes punquis, no?, que sempre estan aquí tocant la pera. Dic, no, feu-ho públic, compartiu això, ja sigui a través d'un OCM o ja sigui a través... Diu, aneu acumulant informació per passats 4 anys, dic, mira, tot això, em parles de transparència, no?, em parles de que heu rebut
pregunto, un 100 a InfoParticipa o a Transparència, o tenim un 100 de Transparència Internacional. Entenem que la transparència, des dels grups d'esquerres, no és la informació que dona, sinó com reacciones quan jo et sol·licito coses, pues, treballeu en obert i deslegitimeu, val? Perquè si no la gent no us creu, perquè la gent diu, ah, devien escriure malament la consulta, no? O devien fer fora de pla. Llavors, pel risc d'un ús dolós, de dades personals. Que et diguin, doncs mira, a aquest li han fet un expedient sancionador per el que sí, d'acord? I com que hi ha aquest dictamen, diguem-ne, hi ha aquest impediment per poder consultar. És correcte l'impediment? O... està basat en aquest dictamen, sí, i aleshores és correcte. És correcte. Vale. Què passa? Que hi ha alguns ajuntaments que seguim publicant les actes. I que en tot cas que sigui algú, perdona, que en tot cas que digui algú que apel·li el dictamen per fer-nos treure les actes. D'acord? Les actes a l'arxiu es conserven també. Fer-ho en positiu, diguéssim, fer al revés, no? O sigui, penjar, sí, sí, sí. I si algú diu alguna cosa, ja. Això ja no recordo el cas de Terrassa, que és un treball jo, però sé que va estar un cert temps les actes, i diria que encara es van consultar. Perquè, bueno, farem això, que sigui algú que ens digui ei, no vull sortir aquí. Llavors, per una qüestió de ponderarem d'una altra manera. És a dir, eliminarem aquell acte o anonimitzarem per petició d'alguna persona concreta aquella dada. Però no ens carregarem el todo por la parte, perquè lo cómodo és fer totes aquestes gestions. D'acord? Lo cómodo por la parte. Jo, no, ara volia compartir també una experiència que mentre estàveu xerrant acabem de rebre també una informació... Sí, va, ara sí, com a premsa, ens acaben d'arribar amb informació. Fa tot una xerrada amb en Jordi Colomer i ell ens va explicar com demanar la informació per investigar sobre com estan funcionant les privatitzacions de serveis, no? Demanem el plec de condicions, la memòria de l'oferta guanyadora, l'acte de la mesa de contractació, el document de la signatura del contracte i l'informe tècnic del compliment del contracte de moment. Això hauria d'estar a la seva lectòria. Això hauria d'estar per 10 euros. Resulta que
digitalitzat. Els de la CUP són molt intel·ligents, però no vam calcular que el mes de febrer tenia 28 dies. Llavors no vam calcular que el silenci administratiu no finalitzava el dia 10, sinó el dia 11. Aleshores vam publicar que l'Ajuntament s'havia acollit el silenci administratiu l'últim dia que ells tenien per donar-nos la informació. Llavors ells fan públic que hem dit una mentida. Dic, a veure el correu electrònic... No, no, ells van contestar dues hores després que nosaltres haguéssim publicat que no ens havien progressat. Això, però es va dir que termini. I ara, mi correu de publicació, només ens han ensenyat el plec de condicions administratives. Tot el que hem demanat, no hi ha res. Aquesta, el tema no hi ha res. El tema de contractació ha d'estar a la seva electrònica. Doncs no hi ha res. Ha d'estar tota aquesta informació. No, no tenen. Han ficat allà molta informació, més quadres, més informació dels pressupostos, però tota informació que ens hem trobat amb això que hem passat un temps, s'ha estudiat a nosaltres. Jo penso que... No hem posat aquest punt de dir, us presentem al Síndic de Greuges perquè no dono la informació, fins a aquest punt no han donat resposta. Quan hem vist que anàvem en sèrio, ha sigut el moment de dir, ah, doncs ara sí que... I contesten a les 8:30 del matí quan la funcionària porta 30 minuts treballant. Et demostra que no és tan difícil trobar això que està facilitat. No, pressionar. Hi ha dues àrees... Àlex, hi ha dues àrees en què, en els ajuntaments, en què no parlaré d'opacitat i cova del moro, però que sempre és molt difícil, i una és la part d'urbanisme i l'altra és la part de contractació. Són els que tarden més a fer les transferències als arxius, són els que atresoren molts d'aquests expedients així estranys. Doncs és del 1973. Ja, ja, ja. Llavors és qüestió d'arxiu. Aquestes dues àrees, que és on a més s'acumula el gran nivell on hi ha hagut corrupció, sempre ha sigut en aquests grans dos nivells, és on hi ha sempre més dificultats per poder trobar-los. Fiscalitzar-ho, i si les coses veuen clares, o el síndic de Greuges perquè aquest els forci a donar respostes més motivades, que és per lo que serveix el síndic de Greuges, o si hi ha principis d'oficina antifrau, que escolta'm, si a Lleida les coses no... O sigui, a Lleida la 22.602 estava super hiperinflada, escolta'm, els tenies el dia següent allà. I la via d'intenció administratiu també és interessant. Bueno, clar, sempre hi ha la via... Purificar els contenciós administratiu no està malament, no? Malament, no? Dic, de tirar una via administrativa, però al final jo dic que és la pressió popular moltes vegades el que és efectiu. L'altre dia va sortir el director de l'oficina antifrau, el cas d'Aigües Vida, va fer una denúncia de l'oficina antifrau el febrer de l'any passat sobre el tema d'actes. A dia d'avui l'oficina antifrau ha dit que Agbar té irregularitats amb el servei d'aigua que estava oferint a Barcelona i a 21 municipis colindants, però continuem sense haver accedit al contracte, ni nosaltres, ni Aigües Vida, ni ningú. Llavors, que més enllà de l'oficina antifrau, més enllà de síndic de Greuges, i més enllà del contenciós administratiu, igualment la realitat és que se'ns poden deixar. I ho fan. Poden allargar els procediments i passar els 5 anys. S'ha d'anar fent, però polititzar-ho. Vull dir, si no polititzem nosaltres, l'oficina antifrau no polititzarà. No és el seu. No? No s'ha de fer-ne i al contrari. Sembla que sense voler... Tu estàs content quan entres dintre l'oficina antifrau, però la veritat és... Moltes vegades és quan s'acaba el procediment. És com quan te'n vas al Tribunal de Cuentas o te'n vas a la Sindicatura de Comptes. Si creus, punyetes, aquí comença el procés i què va? Vull dir, que amb la majoria de casos s'acaba. Tot i que acaben denunciant irregularitats, però es queda aquí la cosa. Sí, i llavors s'aconsegueixen aquest marge de 5 anys que fa que quedin les coses prescrites en molts casos, i llavors sí, ho acabes sabent, però quan ja està tot més o menys prescrit que ja no pots fer actuacions. O que ja tens un contracte nou, perquè ja no és irregular, que és el que ha passat amb Agbar. Ja ha estat 12 anys oferint uns serveis de manera irregular sense contracte. És molt fort. Si us poso
Sí, algo más. ¿Alguna pregunta? Gracias.